L'estiu és l'època ideal per celebrar les festes majors. La majoria de barris trien els mesos que van de maig a setembre per fer les activitats programades i no emportar-se sorpreses meteorològiques. Aquest cap de setmana, tres barris de Terrassa han celebrat les seves festes majors. Xúquer va començar les activitats dijous a la tarda amb un partit de futbol infantil i una masterclass de zumba, un ball similar al batuca. Divendres es va fer el pregó, un concurs de dibuix i espectacles de màgia i ball. La música la va posar el grup Els Diabòlics de Gara. El dissabte, els veïns de Xúquer van poder gaudir d'una bicicletada popular, jocs infantils, cuines del món i un sopar de germanor al carrer. La festa va acabar diumenge amb una botifarrada i un festival de ball a càrrec dels més petits del barri. Can Gunteres també s'ha omplert d'activitats aquest cap de setmana. La més destacada ha estat la concentració de motos, que ha plegat motoristes de totes les edats i motocicletes de totes les cilindrades. Un altre barri que ha viscut la seva festa major aquests dies és Can Palet de Vistalegre. Els jocs infantils, els inflables i les atraccions de fira han ocupat els carrers del barri. Petits i grans han pogut gaudir d'una xocolatada i diferents activitats. El proper cap de setmana, el barri de Can Palet 2 celebrarà la seva festa major. A l'agost, amb l'arribada de les vacances, les festes s'aturen i es reprenen al setembre. El cap de setmana del 8 al 11 serà el torn del barri Plaça Catalunya Escola Industrial. I el següent cap de setmana, del 13 al 15, serà el barri de Vilardell qui es guarneixi per anar de festa.